Confitats. Confi què? Confitats, hòstia! Com es deia? Confitats, no? Jo no sé de què esteu parlant. Confitats. Benvinguts a Confitats, que no confinats, un programa des de casa perquè no hi ha un altre remei. Soc el Marc i estem amb el Pau, amb el Joan Albert i la senyora Mugró. Avui tindrem notícies d'actualitat amb el Mike Molina i els seus corresponsals, farem introspecció, coses que fan por, la bústia de la merda i tornarem al passat amb una secció sorpresa. Però abans tinc una pregunta i és, sou més de Halloween o de castanyada, senyora Mugró? Bueno, tot i que vagi disfressada de mugró d'Instagram, que sembla que és una cosa que fa bastanta por, realment sóc més de castanyada. Perquè això de picar cases ajenes, a demanar carmels, em fa una mica de iullo, la veritat. Joan Albert? No, jo panellets a tope i moscatell. És el meu plan de vida. I Pau, senyor amb llum de neon puticlub? Ja, tio, què passa amunt? Sí. Perquè, mira, jo què sé, em pregunto així com un ratllum moderno, saps, trobo col·lega? Bé. És el típic senyor 50 anys que es posa llum moderna per dir, ei, soc modern. Ei, que estic en la onda. Hola, tinc la crisi dels 50. Vale. Jo, quan arriba a aquestes dates, la meva frase estrella és deu ser la castanyada perquè porto un panellet, així que soc més de castanyada. M'agradaria fer incís de que no sé què li ha passat al Joan Albert. És que m'acaba de passar un segon, necessito 30 segons. Què ha passat? Bueno, hem d'omplir aquest És espai. que, no, us explico. Ahir a la nit, sopant, M'encanta se'm que va passin acudir- coses així. En plan, em va venir un acudit. Sí? I mentre jo tenia l'acudit aquí al cap, hòstia, que bo, quina risa, a mi em vaig trobar que feia gràcia i que podia servir per la secció d'avui. I la vaig escriure, o sigui, vaig treure el mòbil i mentre treia el mòbil m'apareixia la idea de no te n'oblidis. A la que vaig, com d'això, bueno, la idea del no te n'oblidis es va fer més gran i em vaig enfadar molt, vaig anar a dormir enfadat. Una cosa, un incís. L'acabo de recordar. Vale, doncs calla i escriu-lo perquè potser se't torna a oblidar una altra cosa. He escrit la paraula clau. Fem una cosa, mentre el Joan Albert escriu l'acudit, fem Confinews i així... Vinga. Ahà? Doncs vinga, anem a Confinews. Hardball! Confinews. Hola, sóc el Mike Molina, el vostre presentador sexy de les notícies. Avui han passat coses. Cada dia passen coses i estem aquí per explicar-les. Passem amb el corresponsal de Roquetes, que ens explicarà una notícia mentre es posa les ulleres. Jo així vaig parlant i vaig allargant la frase encara que no sé el que estic dient. Endavant, corresponsal de Roquetes, Dunia. Hola, bon dia. Heu vist mai un pezón intel·lectual? Perquè sóc jo. En fi, us porto avui una notícia... Però un pezón no hauria de tenir una ullera? O sigui, en plan, un d'esto, no dos? Avui us porto una notícia... Quin silenci de... Calla, gilipolles. Avui us porto una notícia que realment és trista, vale? Tot i així, dintre de la tristor, és graciosa per al final inesperat que hi ha hagut. I és que hi ha llocs on hi ha gent que és realment molt idiota i a dia d'avui encara fa el que se'n diu pelea de gallos. Però no les pelees de gallos del... saps d'aquests que rapegen, sinó les pelees dels gallos... Has fet una pelea de gallos una miqueta agònica. Sí, és quan anava a cantar i el tio es va ennuegar amb algú. Bueno. Pelea de gallos, dels gallos pues, que són animals, ¿no? Vale. Pues digo, un gallo ataca y mata a su dueño cuando lo llevaba a una pelea en la India. Pues que es folli. Primer de tot, vull dir el nom del senyor índio mort. Últimament només parlo de pobres índios que es moren, però bueno, el senyor índio mort, que es diu... Potser, no sé, tens algun problema amb... Es diu... Saripalli Chana Venkateswaraham Rao. Sí, Salipalli... Mira, Però li diuen Rau. la contrasenya del meu wifi és la mateixa. Salipalli... Pues res, aviam, la notícia no té res més de que, bueno, aquest senyor de 30 anys es veu
portava el seu gallo i com els hi posen una cotxilla a la garra, pues el va degullar, bàsicament. Vull dir, Els hi posen una cotxilla? I clar, bueno, vull dir, com maten si no? Bueno, és que jo estava pensant la força que ha de tenir el punyetero gallo perquè et mati. O sigui, un gall... Bueno, a veure... Com el capítol aquell de Padre de Família, no? Que surt el gallo aquell que sempre es barallen. Hòstia, és veritat, amb el Peter. Hòstia, però jo no sabia que li posaven una cotxilla. Li donen una pistola i ja han posat. Cillian Murphy, que és Peaky Blinders. O què està passant aquí amb la cotxilla? Pues res, es veu que el senyor Gallo es va enfadar i li va fer raca i el va matar. El senyor Saripali Chana Venkatesha Rao. I ja està, fins aquí la notícia. Ella realment el que li ha agradat era el nom i ha dit vull dir la notícia només pel nom. Salicatí, Alef Lihli. Vale, bueno, pues bona notícia. Però us prometo que ja la setmana que ve no busco més índios morts, la veritat. Bueno, a veure, podrien canviar de raça, no? Perquè tampoc diguessin, ai, aquesta dona... A la secció índios morts d'avui... Passem amb el corresponsal de Torrelles, Pau. Què ens expliques de Torrelles? Sí, com ja sabeu, les meves notícies doncs me les puc invento i endavant. Titular: el govern posa en marxa el toc de queda. El govern de la Generalitat, encapçalat pel vicepresident en funcions de president, però que no és president perquè ser president fa una miqueta de por i no vol acabar a la presó, tot i que vol tenir una mica de poder per ser el puto amo de l'acampada jove quan es torni a celebrar l'any 2045, ha declarat el toc de queda. El govern senyala... No, segueix, perdó, m'he quedat una mica en blanc. Què m'ha... El govern senyala que ha hagut de posar aquesta mesura per evitar que el català quedi extingit del territori. El peculiar nom ve donat de la famosa boca queta de l'espot Dona corda al català. És per això que a partir de les 10 fins a les 6 del matí només es podrà emprar la nostrada llengua per a qualsevol activitat quotidiana. Comptem amb el testimoni d'en Marcos, que no està gaire d'acord amb aquesta mesura. Oh, espera't, bueno, clar. Espera, ara. ¿Qué le ha parecido las medidas del gobierno catalán? Pues la verdad es que es una putada, porque a mí el catalán no me sale hablarlo. Siempre he hablado castellano y... Coño, són les 10. Vaig a llegir Mercè Rodoreda, mentre canto el virulai i bec ratafia. Visca Catalunya. Passiu bé, Déu vos guard. Bueno, i això. Ara caldrà també resoldre el tema de Rubí, que el toc de queda no l'han acabat d'entendre. Hi ha un problema. Però endavant. I fins aquí la notícia. Endavant, moltíssimes gràcies, Pau. Passem amb el corresponsal de Tarragona, Joan Albert. Ja tens l'acudit. Una pregunta. El testimoni estava gravat al metro? No, s'ha sentit com música de metro, no? Sí. O l'Alexa. Era com era l'Alexa fent d'alarma, sí. Sí, si voleu, el Miquinov ja... Alexa, para, que ya hemos hecho el gag, para. Una tecnologia a punta, Bueno, porto la notícia més important del 2020 i no té res a veure ni amb el coronavirus ni amb Bartomeu Dimissió. Per tant, la notícia és: WhatsApp ya deja silenciar los grupos para siempre. ¡Vámonos! ¡Sí! ¡Sí! Per fi, no hauré de dissimular en aquell grup de WhatsApp que hi soc de rebot i he d'anar cada any, o sigui, com a mínim no seré conscient del pas del temps, que si no, cada any t'arriba un missatge d'aquell grup random i dius, ja ha passat un any? Sí. Em passa moltíssim, tio. Em passa moltíssim. Dic, però un any més. Però bueno. Sí. Per una banda penso, mira, un any més i encara no sóc calvo. Però un any més, al final. Bueno. Ja veurem. Que per cert, hi ha moltes clíniques que estan obrint aquí, ja no falten a Turquia. Fantàstic. M'ho apunto. Bueno, doncs moltíssimes gràcies, Joan Albert, per aquesta notícia que crec que ens ha alegrat a tots. De fet, ho hem celebrat molt. I crec que toca començar amb les nostres seccions. Així que, Dúnia, si vols començar, tens la paraula, senyora Mugró.
És que em posaria això, però realment és més incòmode del que em pensava. Perquè No, però només així- Inspectora Mugró. Així. Bueno, avui vull obrir aquesta veda de la meva secció amb coses que realment fan por, aprofitant aquesta època de l'any en la que estem, de si celebrar Halloween o castanyada. Detectiu Pezonan. Perdó, Detectiu Pezonan. perdó. Hola, sóc en Detectiu Pezonan. Avui us vinc a parlar de coses que fan por. Oh, Aquesta secció l'he dividit en 5 subapartats, vale? de 5 coses que fan por, i dintre d'aquestes 5 coses que fan por he introduït les coses que realment fan por. Vale? Entre que això que m'estic ofegant. sí, no perdó. Primer de tot, el metro. El metro. A dia d'avui hi ha una cosa que en el metro fa molta por, si és que surts al carrer i agafes el metro en aquests temps de coronavirus, i és el fet de quan et toca haver d'obrir la porta del metro. Perquè hi ha els metros moderns que tenen ja la boleta i sobresol, en plan, no fa falta que ho toquis, ja sobresol, però després hi ha aquells que has de fer clic, saps? I has d'obrir la porta. Llavors, què passa? Que allò ho toca molta gent i hi ha com aquella mena d'incertesa de dir no ho vull tocar. Llavors, doncs, clar, tu admires la gent del teu voltant i penses aviam qui serà aquest heroi que tocarà la maneta del metro per poder accedir tots al vagó. Aquesta és una cosa que a dia d'avui fa por. Hi ha més? casos de gent que s'ha anat 3 parades més enllà per no tocar el botó, sí. Exacte, en plan, aviam que ho obre, joder, no ho vull tocar. Al final, tio, m'he passat 3 parades de la meva, però bueno, és que si no... I quan et quedes atrapat? I quan et quedes atrapat dins del vagó, que has de donar a la palanca, li dones i no s'obre? Ui, em poso nerviós. Com molts cops, i fins que et ve algú de Barcelona i diu, a veure... Gilipolles. S'obre. Dius, gràcies, és que soc del poble! I ja està. Vols un formatge? És que les cabres no tenen palanca. No sé, perdó. Em persegueixen pels senglars del poble. Una altra cosa que també fa por en aquests temps és veure aquesta gent que porta la mascareta per aquí, vale? I després de veure aquella imatge de que et diuen que és igual que una persona que porta la polla per fora, doncs només pots veure polles a les cares de la gent. Vale? Aquesta cosa també fa una miqueta de por. Després també fa por aquesta gent que se sent al teu costat quan hi ha 50 seients buits però decideix voler-se asseure's aquí. No, hi ha 50 seients però ella es vol sentar aquí. Vale? I després també fa por el revisor. No sé, sempre fa por. A mi sempre em fa por. Encara que tingui perquè jo sempre pago, jo pago com una bona catalana, però sempre em fa por. A pagar. Jo pago, Ara encara desperten? O sigui, ara que hi ha Covid, i jo és que no he agafat el tren des d'aquest 2020, pràcticament que no l'he agafat. Però a mi o sigui, si jo m'adormo a vegades, tinc dormir al tren, i et desperten, diuen, Sí. encara. Sí, però potser et criden, tu! Gilipolles. Què fas dormint aquí? Vale, passem doncs ara a la secció dels pets, vale? Quan et vols tirar un pet, quan estàs amb gent i tens por de que faci soroll, vale? Que comences a fer com aquest moviment perquè es vagi reincorporant bé a lo que és en el cul i acabi sortint un petit soroll i no surti un... Vale? Quan et comença a venir caca i no estàs a casa teva. Hi ha molta gent que no pot fer caca en una casa ajena, llavors això realment fa molta por perquè comences a sentir la suor freda de merda, m'estic cagant i no puc cagar perquè no estic cagant. La suor freda de merda, exacte, sí. La suor freda de merda, sí. Voler fer caca en un lloc públic i tenir por a que faci el típic plop, saps? Quan veus que hi ha molta gent i estàs allà en plan no vull que faci plop, No només el plop, sinó el precaca de prà! Saps que aquests sempre venen, els L'escúter. La típica scooter, tu te sentes silenciós, obres la tapa, que no se senti i tal, te sentes i com... I tu, bueno. Merda. T'has agafat al vàter, no? Surt tothom. I ja, per últim, dintre d'aquesta secció, tirar-te una llufa i que realment faci la mateixa pudor que una bomba fètida. Això realment passa i és horrorós, no? Quan fas com un... I s'escampa aquell... Què ha sigut? Què ha sigut? Ha sigut l'ambientador amb Vipur? Després dels pets passem al despertador. Quan encara no t'ha sonat el despertador i et despertes i veus que
just queden 2 minuts exactes perquè soni, Que dur, per què passen aquestes coses? Per què t'aixeques just abans de 1 minut o 2 a que hagi de sonar el despertador? Té És un per què. fet paranormal, Un fet paranormal. Sí, Però després- jo tinc la teoria que és el rellotge biològic, que aquest rellotge biològic també té alarma. Em pica el nas. Ah, clar, doncs vaya puta merda. De cop, Et pica el sona, pezón. però per dins. És que em pica el nas. I després, vingut amb el rellotge biològic quan et lleves a les 7 del matí d'un diumenge. Saps? En plan, Dur, diumenge, vols dormir, estàs allà en plan, és el puto únic dia que puc descansar, però el teu cos decideix llevar-se a les 7 i dir-te, ja no dorms més, pringat. I tu, A mi no em passa. Jo... bueno, perquè tu vius en un altre espai-temps diferent a la Jo, si que- no és per gravar confitats, jo no sé què és això. Ara I això que passem els gravem al vespre. a la part, sí. Ara. Ara passem a la part que realment a tota la societat li fa por, i és el mòbil. Quan es cau el mòbil al terra, així, perquè sembla que la d'esto ha de ser sempre així, i el primer que penses és ui, la meva pantalla, que no s'hagi trencat una mica. Quan et I la queda mires així, amb aquella quan cara et queda de- així el mòbil al revés, no? Que dius, ai, sisplau. Ai, sí, et quedes així com... Ai! Quan no trobes el mòbil, realment jo no conec cap persona que busqui a les butxaques o per tot arreu i no troba el mòbil i tingui aquella cara de merda, he perdut el mòbil. Però per si ets dona i tens aquesta mena de bolsos que semblen a la butxaca del Doraemon o un forat negre on realment desapareix tot allà dintre i t'estàs hores allà en plan... Ah! No heu vist mai l'escena, típica escena d'una tia amb el bolso a terra i traient-ho tot buscant el mòbil? Pues eso. I després, quan surts de casa amb un 10% de bateria i has d'agafar un tren, et quedes sense bateria en el trajecte en tren i t'has de passar tot el trajecte observant la gent del teu voltant, aviam què fa, i et comences a imaginar quina vida porten. Però això també està guai. O sigui, a vegades mola fer-ho amb música, en plan, a l'observar la Clar. gent amb diferents músiques, però sense música també està bé, com un iaio, no? En plan, aquesta dona, potser tal, mira, aquest senyor, tal, no sé quant. Això està... El Pau potser segurament ho fa bastant, jo m'ho imagino. De mirar, de quedar-se així mirant i dir, mira. Jo el que faig molt és imaginar-me vides de la gent. Mira, aquí va el Robert, empresari d'una multinacional que té una aventura amb la seva secretària, per exemple, no? I la seva secretària realment és milionària, perquè és un I és sense que- sostre que està al costat del McDonald's, però... Si us hi fixeu, aquí he fet un 1% de bateria, com que a part del pezón d'Instagram, pues clar, també fa por el fet de quedar-se sense bateria. missatges sense llegir, però què et penses que ets confitats? Bueno, i ja per últim, en aquesta secció entrem a l'apartat de xarxes socials. Es pot saber, Pau, què fas? És que estàs acompanyat o què passa? Espera, és que hi ha algú que està picant, just ara, a les 9:35 del matí, algú que està pam, fotent-li canya, saps? I m'estan tocant una miqueta els collons. Bueno, Ah, vale. Piqui més fort, piqui! Sí, és igual! El Pau, que sempre està sol, avui té companyia? Ai, senyor. Bueno, doncs entrem ara Endavant. a l'última part d'aquesta secció, que és les xarxes socials. Collons, aquesta puta merda. Vale, les xarxes socials, quan estàs estalquejant algú que odies i de sobte sense voler li fiques like. Quina puta merda, perquè rebrà la notificació de que l'has estat cotillejant i que a sobre has ficat un like en algun lloc que ràpidament has tret, però ja arriba. La perquè notificació la red està. és molt ràpida. Exacte. I que passa molt quan per exemple, dius, ai, mira aquesta noia, m'agrada, tal, no sé què, li ensenyes a algú i diu, aviam... I li dona el like i tu... Tenir amics per això, Sí. I ja per últim, en aquells temps que es podia sortir de festa, que et podies emborratxar Yeah. i que podies penjar aquelles històries de demacració en el qual el dia següent te les miraves sense recordar-te'n del que havies fet i de sobte veus a l'Instagram del teu jefe que ja les ha vist totes? Això sí que fa por. I fins aquí la meva secció. Moltes gràcies i fins demà. Moltes gràcies a tu, Dúnia. Poso a dormir.
I adeu. O sigui, t'imagines que acaba la seva secció i diu... Es fa un Sir Joan, no? Diu, jo ja estic, jo me'n vaig, deixeu-me, jo no vull escoltar les votes seccions. Bif. Doncs, Joan Albert, si vols explicar-nos les teves coses, endavant, sí, és el teu moment. Ara és moment de posar-nos una miqueta seriosos. Sé que això és... O sigui, en un programa d'humor doncs és com sempre és una sorpresa, però bueno, comença una nova secció. Comencem amb examen de consciència. En aquest nou espai mirarem plegats dins nostre. Serà un moment d'introspecció calmada i suau on aixecarem el taló d'això que en diuen vida i trucarem a la porta dels nostres sentiments. Posem pausa a les nostres vides i deixeu-vos endur per la màgia. Mira a càmera i somriure... Merda, això... Bueno. Sovint podem patir insomni. Aquesta pandèmia ha provocat que molts us sumeu al grup de persones que no hi ha manera que dormin d'una manera mínimament normal que humilment presideixo. Dissabte passat vaig dormir 2 hores. Bueno, a tots vosaltres, benvinguts, welcome, benvenuti. Refugies. Ai, perdó. Per tota aquesta gent, avui us porto alguns dels pensaments que tinc en aquestes nits de mirar el sostre sense parar. Us els diré i simplement reflexioneu interiorment. Hakuna Matata. Tomi. No sé si la millor manera de posar el paper de vàter és amb la punta cap a fora o cap a dins. Per què l'hivern és tan depriment si no hi ha la calor asfixiant de l'estiu? Dembélé sap jugar a futbol o és de l'Espanyol? Com pot ser que hi hagi gent més pesada que YouTube Premium oferint un mes de prova gratis? @BertaSalle ha dit a Twitter: acabo d'escollir Grey's Anatomy com a sèrie del segon confinament, amb l'esperança de que duri poc i tal. I @Núria Clut ha contestat: jo crec que Lost. Però bé, jo crec que la millor opció seria veure el cor de la ciutat encadenat amb el Simpson. Llavors potser sí que acabes la pandèmia i nosaltres tenim un Gaudí. Com pot ser que el Gotelé no estigui en el llistat d'armes de destrucció massiva, o com a mínim de destrucció de colzes? Un dia, Dani Martín va cantar amb Miguel Bosé i encara no tinc clar qui dels dos feia el canto del loco. Si Àlex Ubago ho va petar, per què Confitats no estem fitxant per TV3? Per què els dimarts són el pitjor dia de la setmana fins que acabes demanant un kebab durum solo carne mixto con queso i salsa blanca? Heu vist que ara les empreses de tuning fan cadires gaming? Per què @claaauu es pregunta a Twitter: las del piso y yo viendo TikToks de un chaval que a una de ellas le parecía guapo y ha resultado que va a mi clase y que he hablado con él y que yo no le ponía cara porque es de esas personas con las que hablo como bro sin saber quién es? I finalment, per què estàs veient aquest vídeo i encara no t'has subscrit al canal? Endavant. Festa major. Jo cada cop penso que el Joan Albert l'haurien de fitxar en algun programa com a guionista. La veritat que... I la llum, vamos, increïble. Hi ha hagut canvi de llum, de mood. Aviam, torna a mirar la càmera, això és... Oh! Merda! Ara tindré un fill! Hòstia puta. Ai. Que bo. Bueno, i després d'aquesta meravellosa secció vamos a ir a saco, perquè no vull tampoc passar-nos de temps, perquè la senyora Pezón té una reunió amb el Chichi i amb el Penis. Bueno, anem a... Sí, no sé què. Vinga, endavant música. És de classe de P3, Sí, Ha dit Penis. Ah, pensava que deies la classe dels chichis. Em semblava un caradíssim. Els dofins, les marietes i els chichis. Hola, sóc el Narcís de la classe dels dofins. Bueno, perdó. Hola, jo la Maria de la... Bueno, anem a la secció i
us vindran records en el vostre corazón, així que endavant música. Bona nit, benvinguts a Confinoics. Una nit més, una temporada més. Benvinguts a la nau del misteri. Benvinguts al pou sense fons, al pou sense aigua, al pou sense forat, al pau sense birra, el rotllo de paper quan només queda una fina capa, el Joan Albert sense Twitter, el yin, el yang, el yang i el yin, a la Dúnia sense TikTok, el míting d'Iseta sense música. Benvinguts a Confinoics, la vostra secció preferida del programa, la vostra secció de mitjanit, gravada a les 9 del matí. Soc Josep de Castrat i avui tinc al meu costat el meu col·laborador llicenciat en Misteri i Paranormalitat a la Universitat de Figueres, l'Oriol. Bona nit, Oriol. Hola, bona nit. Hi ha moltes ganes de ser aquí un altre cop i la veritat és que es trobava a faltar una mica ololar-vos a tots. Moltíssimes gràcies, Oriol. La nostra antiga col·laboradora Antonina ha deixat el programa ja que va tenir una crisi de personalitat i li van diagnosticar un trastorn de personalitat múltiple, ja que no sabia de qui era ni en quin idioma parlava. En el seu lloc tenim a la Petúnia, experta en vida extraterrestre, community manager de l'Instagram Aliens and More, Aliens and UFO Life, I'm not alone here in the planet, the aliens are spying me, oh my god, what kind of ET is this? I l'Instagram de Cacaulat. Hola, Dúnia, bona nit. Petúnia. Hola, bona nit, Petúnia. Hola, bona nit. Mira, estic molt contenta de tornar a participar en aquest programa. Bueno, crec que ara soc nova. És el primer cop que participes. És el primer cop, no sé qui sou, però em sembleu uns homes molt atractius. La veritat és que... Hola. I, bueno, i finalment... Finalment la persona sèria del programa, aparentment amb rigor, però que no té estudis i s'inventa les coses. Bona nit, Joan Albert, un altre cop, com estàs? Hola, què tal? Bueno, avui us porto una secció, vale? En la que parlarem de reggaeton, un estil de música provinent del Sud-amèrica, a l'altre cantó de Nord-amèrica. La Jasmine ens envia aquesta nota de veu i ens demana que analitzem la lletra d'una cançó. Buenas tardes, Josep. Soy Yasmin. Yo tenía una duda, ya que tengo una hija de 8 años y ella pues está todo el día escuchando una canción, porque aquí en nuestra casa pues escuchamos mucho reggaetón. Entonces ella está escuchando siempre una canción que la canción dice algo como senda bellacona, friquitona, friki friki. Entonces a mí me gustaría que la analizara junto a su compañero Oriols y me gustaría que me diera una solución, porque cada vez que me veo a mi hija cantando esta canción pienso que tiene a Lucifer, Satanás o algún bicho extraño dentro. A todo esto, yo también quería ofrecerle una tarifa plana con un router de 600 megas de fibra óptica con cable gordo. Bueno, això ja són coses que no... Sí, això ho tallem. I bueno, anem a llegir un extracte de la cançó que diu el següent, anem a analitzar-la. Diu, a las 3 se va pa'l beauty, a las 4 va pa'l mal, pa eso de las 5 está vapor. Se hizo las boobies y el booty, viste Christian Dior, activa a todas sus amigas con un cal. La bebecita Bebelini bebe whisky, fuma marihuana, también se mete piqui, senda bellacona, friquitona, friki friki, és media salvaje, ella és addicti a miñiqui. Ens quedarem amb aquestes dues últimes frases. Què vol dir això? Què significa? No, un segon. No, és un escrit maia? És una frase que al revés diu coses nazis? Són missatges del més allà? O avui ho descobrirem a Confinoics. L'Oriol i jo hem fet una deconstrucció milimètrica de què significa aquestes dues últimes frases. Oriol, endavant. Unes frases abeja maya. Bé, aquí tenim un clar cas del qual anomenaríem distribució il·legal de segmentacions a partir d'un model ecològic de bioritme. D'acord? En aquest cas, tan extrem del que parlem, també entrarien funcions fictícies del que anomenem anamorfosis múltiples, un col·lectiu menyspreat del qual parlem més endavant en pròxims programes, d'acord? Parlarem. Un silenci de misteri. Vale. En conclusió, les dues frases són la comparació de la relació social entre humans i la coordinació atmosfèrica. Sí, gràcies. Endavant.
I Oriol, podries explicar-nos perquè ho pugui entendre, no sé, per exemple, a Rivera? És que no me'n recordo del que he dit, Però endavant, també. Moltes gràcies, Pau. Petúnia, endavant, com a experta en... jo et dic Oriol, Oriol, perdó. Petúnia, com a experta en Instagram, com ja ho veiem, què penses que són aquestes dues últimes frases que, si vols, et puc repetir? Gent de bellacona, friquitona, friki és media salvaje i és addicta a Miñiqui. Aviam, jo crec que la veritat és que no estem contemplant la idea que segurament a Llatinoamèrica deuen tenir el que ve a ser les seves pròpies habaneres. Ja que aquí cantàvem Sacó el pañuelo i Le saludó, doncs jo crec que és una habanera extreta amb un idioma llatinoamericà al qual no estem contemplant. Això sí, jo li diria a aquesta bona dona que fes unes sardanes i segurament li extraurà el dimoni que ara deu tenir a dintre, que vés a saber si és del més enllà i està dient coses extremadament rares o simplement... Del més enllà del Corcón. Bueno, ups. Sí, fins aquí el meu anàlisi d'aquestes frases que no entenc. Moltes gràcies, Pezón Petúnia. Joan Albert, persona amb rigor en aquest programa, què opines d'aquestes dues frases? Què creus que volen dir? D'on venen? Sí, jo crec que és l'acuerdo aquell... Saps quan instal·les una aplicació que et diu leer derechos y acuerdos... I sí, aceptes. Les llicències que ningú llegeix. Això. Bon anàlisi, fins aquí el programa de Confinoics. Moltíssimes gràcies, Oriol, moltíssimes gràcies, Petúnia i Joan Albert. Més endavant portarem altres temes, nous misteris, sons estranys. Soc Josep de Castrati i ens veiem... Però s'ha trencat l'Instagram. Bueno, doncs ens veiem en pròxims programes. Bona nit, descanseu. El meu gos acaba d'estornudar. Pau, endavant, pots dir la teva secció. Ja, jo m'he cansat de fer a Josep de Castrati. Hola, amics. Què tal? Benvinguts a la secció que ningú estava esperant. Benvinguts a la bústia de la merda. Bé, com ja sabeu, he preguntat a la gent d'Instagram què els treu de polleguera i ara comentarem una miqueta les respostes, vale? @Albert8_, que el professor segueixi explicant quan la classe ja hauria d'haver acabat. Això és una cosa que feia molta ràbia quan eres petit i havies d'anar corrents al pati per tocar el pal de la porteria i aconseguir no fotre't de porter. Que jo ara m'imagino el govern de la Generalitat fent el mateix. L'últim que toqui la cadira és president. Pere Aragonès caient amb les ulleres... Bueno, endavant. Xavi Cortel 97 diu: la gent que camina lenta pel carrer. Això fot que dóna gust. De què putes va la gent que camina lenta pel carrer? Aquella gent és la promotora de l'estil de vida slow life. Escolti una cosa. Slow, veggie, friendly, eco, bio... hippie. No tinc temps per romansos. Que arribo tard a la meva tercera feina, que és la que em permet tenir menjar cada mes. Ja ho sé que tot és una voràgine capitalista i hi ha una acceleració vital que ens fa ser més productius i bla bla bla, ho sé, però no em puc permetre que cremi tot perquè si no em moriré de gana i la penya no té puta consciència de classe i és... Bueno, que si trobes algú lent pel carrer, agafes i l'empenys a la carretera, vale? Que n'aprengui. També, @Xavier Cortel 97 diu: el Porexpan. No, és cada útil. Bé, aquí no sabia què posar, doncs... No, home, és que si el mastegues fa bola. Deu ser això, que si et menges una merda és escarós, també, clar. Atenció, amb calçador. Bé, vés a Porex... Ojo. Bé, vés a Porexpan i porta una barra de quarto. Bé, @pásame_1_calo. La gente masticar y me encierra la puta puerta, en mayúscules. Bé, aquesta oient estava molt enfadada, tan enfadada que crec que està a punt d'un ictus, vale? Però endavant. La gente que què? La gente masticar y me encierra la puta puerta, tal qual, és així.
d'on no n'hi ha, no en raja. Bueno, jo suposo que... Al nostre gent no li agrada que les persones facin funcions vitals com mastegar o pixar. Per això li recomano que vagi a la seu de Vox una rodejada de persones que els hi costa fer aquestes coses. Vale? Bueno. @JordiGarri91. La lleugeresa de l'ésser. TT. O sigui, m'agrada molt que aquest concepte tan filosòfic acabi amb un TT. Saps? És com si el Virulai... És com si el Virulai acabés amb un... saps? Molt estrany. Saps? Vale. @RG_Kim, la gent que no posa els putos intermitents dels collons. Sí, però la culpa aquí és nostra perquè al GTA no hi havia intermitents. Les persones que no posen és que és així, les persones que no posen intermitents són les mateixes que quan veuen un camió que porta cotxes amb la rampa baixada tenen l'impuls d'accelerar i saltar per sobre. Val? És culpa nostra. Bàsicament, com Benzema quan es posa al volant. @JuliaBellB_, esperar el bus. Sí, però a mi m'agradava el moment d'esperar el bus. Era com que tenia temps per mi, saps? Era... El que a mi em treu de polleguera és quan m'enviaven un missatge que deia va, espavila't. Oh, clar que sí! Vaig esperar el bus una miqueta més ràpid, tros Els @el cel és blau _ diu el gelat enrotllat aquell. No, ni puta idea de quin gelat parla. Jo no sé quin gelat. Ah, el Twister! No, aquell que va amb ulleres de sol i fa què passa, bro? El gelat boomer, Vale, doncs no. Gelat boomer. Hòstia puta, tio. @ElenaIzc16. Aquesta ens ha escrit com 3 cops. La gent que li treu la molla al pa per menjar-se la crosta. A mi això em fot un fàstic horrible. Vull dir, he vist gent que fent una bola amb les mans, que la bola quedés negra, i tota la merda que tenia allà, i un que estava la bola negra, nyam, se la menjaven, O sigui, a la merda, el gel hidroalcohòlic, el millor desinfectant és aquesta bola. Però després no t'ho mengis. I que si et vols suïcidar... Tira. Exacte, si et vols suïcidar, patins, a tomar pel cul, jo què sé. @Lenaïz també ens diu que el menjar es toqui entre si en el plat. Aquí ha estat una miqueta tiquismiquis, la oient. Amb el temps que corren s'han de mantenir les distàncies, sí, però, bueno. També, quan es gira la pantalla del mòbil en horitzontal, desactiva l'opció, no? Vull dir, jo crec que aquí la nostra oient es volia referir a quan t'estires i no has desactivat l'opció i del cop és que no sé, no té sentit que ho desactivis, tio, que jo què sé. Atenció aquí, @PuxIyanismimuero. Sí. És l'amic de l'índio, és l'amic de l'índio de la Dúnia, sí. Pxquianismemuero diu la postmodernitat i los hippies. No tot s'hi val, ni tampoc posar-se un nom tan complicat. Dutxa't. No sé. @Totil_, no sé, influencer de croquetes. Bueno, doncs aquest tio va posat DM, no passa res, va drogat, Sisplau, no ens escriviu quan aneu drogats. Envieu-nos notes de veu, que és més divertit. Sí. Bé, per acabar, @ArnauRoga diu els dimarts no tenen sentit. Normal, amic. Els dimarts són nihilistes i ens recorden que la vida no té sentit, com les mesures del govern, que en comptes de plantejar-se si realment calen 8 hores de feina, plantejar-se si s'haurien d'expropiar hospitals privats i posar-los a disposició de la salut i interès públic, d'oferir alternatives de transport que impliquin menys risc, com, no sé, més freqüència de trens, bicicletes públiques o el puto casquet volador, parlar d'utilitzar totes les oficines desocupades per minimitzar el risc de contagi a la feina o plantejar-se utilitzar tots els pisos desocupats per minimitzar el risc de contagi a les cases. No, el govern prefereix imposar un toc de queda quan la gran majoria de la gent està dormint. No passa res. Fer que la nostra vida sigui un treballar, casa, treballar, A la puta el nostre temps lliure, oci i salut mental. Benvinguts a 1984 de George Orwell. Salut, a tomar pel cul. Bé, i fins aquí la secció amb més despreci, crítica social i graus d'alcohol de la ràdio. Espero que la gent que ens escolti segueixi discrepant de la vida i recordeu, l'odi ens fa iguals i ens mou. Moltes gràcies. Ens mou. Hashtag
crítica social. Moltíssimes gràcies, Pau, per aquesta pedazo de secció, la bústia de la merda, la secció preferida del programa, encara que tu diguis que no. Confitats i confitades, ens veiem cada diumenge a les 8 del vespre. Moltíssimes gràcies si has arribat al final del vídeo i si no, això no ho escoltaràs mai, així que no passa res. Dona un like, suscríbete, que és gratuïto, no has de pagar res i com sempre, eso, sensitive content, aquest programa és sensitive content. Free the nipple, ens veiem en el pròxim, un petó. Free the nipple! Guapíssims i guapíssimes. Adéu. Dios.